Hola, què tal? Com esteu? Aquí Laura Clemente, la Clencultura. Com va tot? Avui la secció I Love Life. I anem a parlar amb Ricard Vidal, el nostre col·laborador i amic. Ricard Vidal, ja el coneixeu perquè ens fa els dibuixos, dels logos, els vídeos, etc. I, a més, avui anem a parlar amb ell, és una persona molt creativa, sobre manualitats i coses per fer durant les vacances d'estiu i recordar quines coses fèiem quan érem petits i quines fem ara. O sigui que anem ara mateix a trucar-lo i a veure què ens explica, perquè bueno, pot ser molt interessant, pot ser molt interessant el que ens expliqui en Richie i la veritat és que ens falta molta inventiva moltes vegades, no? Ens avorrim, etc., a l'estiu i amb la calor encara ens costa més, que motivar-nos. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt contenta de sentir-te. I doncs mira, justament avui fem el podcast I Love Life perquè he pensat que donar idees per poder entretenir-nos a l'estiu, no? Que pot estar molt, és molt motivador, és molt bo per la salut mental, jo penso que ens pot anar molt bé, no? Per la nostra salut. I, bueno, i sobretot recordar els temps de quan érem petits, no, Richie? Sí, tant. I l'altre dia que estava preparant el tema no hi vaig pensar, però avui ara que dic, ui, sí que s'ha fet tard, ja són les 6 i encara no he berenat, doncs he pensat. Recordo que quan era petit una de les coses que menjàvem era un tros de pa amb xocolata o nocilla. Sí, exacte. Fèiem de vegades el trosset de xocolata, no? Estàvem Sí. jugant per ahí, no? I ens portaven el trosset de pa amb la xocolata, no? Sí. I bé, això era una de les coses que volia dir, que m'ha agafat gana pensant això. Però sí, hi havia, durant les tardes o així, hi havia coses a fer durant el temps lliure, diguéssim. I jo recordo que, per exemple, dibuixava o pintava amb aquarel·les o feia figures amb gomets. Sí. No sé, també jugava a jocs de taula i més coses. Sí, exacte. Dibuixar, la veritat que a mi, de petita, o sigui, em deixaven anar els colors i tenia sempre a la taula ja a la casa del meu avi, del poble, doncs em posava amb una taula que era de pedra, que era fresqueta, que s'estava superbé, amb un munt de colors. Jo era feliç, ja. Començava a dibuixar i allà a pintar i podíem estar hores, no? Sí. Sí. I No, digues, digues. digues, digues tu, digues. No, també recordo que hi havia jocs de construcció, que Sí. alguns encara existeixen, no sé si tots, l'Ego, que encara existeix, Exacte. el Kennex també hi jugava, però no sé si encara existeix. Aquest no he jugat jo he jugat al Tente, que m'agradava molt. Ah, el Tente també. Sí, El sí. Kennex és com unes peces llargues que van encaixant, no sé com explicar-ho. Molt interessant. I els Legos, que bueno, es poden fer milers de coses, no? Amb els Sí, Legos. em sembla que no eren compatibles el Lego i el Tente. No, no eren compatibles No, perquè... i em sona que algun cop es van barrejar les peces i havíem de buscar a separar-les per Exacte, no? sí, perquè si no, no podies muntar res. Sí. I bueno, també una cosa que també fèiem, ens agradava molt. Nosaltres, o sigui, tenies piscina, tu, però a prop. Aviam, jo quan anava al poble, recordo, o sigui, hi havia la piscina del poble, que encara hi és, però recordo que un cop en el terrat o pati, bueno, terrat o així, van posar, jo era molt petit, van posar una piscina petita inflable, d'aquestes rodones que no són molt grosses, Sí. i recordo que un dia hi va fer molt de vent i se'l va endur. Ostres, la piscina volant. La Sí. piscina voladora. Podries escriure un conte, Richie, sobre la piscina voladora. Això estaria bé.
I ara, bueno, i per festa major del poble, que és Nalec, a la piscina posaven uns inflables, a la piscina del poble. Ai, sí, que xulo això. Ho he I això vist. encara ho fan, em sembla. Sí, i ho he vist a Caldes de Malavella també, i és super divertit. Els nens, les nenes s'ho passen de fàbula, però jo hi he jugat i no nena, nena, sinó ben gran, i m'ho he passat genial, la veritat. Reconec que m'encanten els inflables dintre de la piscina, són molt divertits. I bueno, i a Sant Sebastià, que també recomano molt que la gent, si pot anar a l'estiu a Sant Sebastià, a les aigües de Sant Sebastià, a Donosti, l'aigua està molt fresqueta, així està molt bé. Posen uns inflables enmig de l'aigua, i la gent doncs va cap allà nedant i es queden els inflables aquests. I això també molt típic. Aquí també podem trobar-ho a certes platges també, de que posen aquests inflables per mig, no? Com plataformes d'inflables, no? I sí, és molt xulo, i pots llançar des d'allà, i és molt guai. I amb els gomets què feies? Perquè jo amb els gomets sí que jo no... Jo els he utilitzat com a professora, però no com a Jo nena. feia com un dibuixet, un personatge o així, recordo, com una persona o així, perquè hi havia com gomets quadrats i llavors podia fer un robot o coses així. Sí, com, bueno, com els profes que fem els ninos Sí. aquests, les caretes, no? Sí, que interessant. I després de jocs de taula, de veritat que m'agrada molt, com a tu, i justament ens posaven allà, teníem com un paquet ja d'un munt de jocs de taula, que Sí. estaven, les capses estaven ja les pobres, que es anaven trencant perquè es utilitzaven molt i havien d'anar en compte de no perdre les fitxes, etc. No? I jo en la meva cosina ens fèiem uns campionats de Monopoly que no acabàvem mai i teníem una taula especial per Monopoly, ja estava reservada per nosaltres. I la deixàvem parada allà, o sigui, no la recollíem, saps? I era com, dia rere dia, anàvem amb el monopoli aquest que no s'acabava mai. Jo el que ara he recordat és que la meva mare és mestra. Aleshores, jo l'ajudava a recollir la classe així, i aleshores, per exemple, provava... Ups, ha caigut alguna cosa. Provava retoladors, de si funcionaven, i separava els que no anaven, doncs els tiràvem, diguéssim. I també muntava algun puzzle per si hi havia algun que faltava una peça, ja el separàvem. I algun cop, anant, o sigui, això, jo anava a la classe a ajudar-la a endreçar i així, i algun cop m'havien regalat alguna cosa, quan tenia uns 13 anys o així, m'havien regalat alguna joguineta o alguna cosa que s'havia quedat per allà. I no sé, ara m'he recordat d'això. Són records macos, sí. Sí, és que en aquestes dates les mestres normalment van a recollir coses i això, i llavors poden venir a les seves famílies, i és molt interessant perquè doncs sempre veus allà els petits i les petites, no?, per les escoles, i llavors, clar, tu series un d'ells, clar, quan anaves a la teva mare. Sí. I amb el tema de la piscina, nosaltres el que fèiem és que ens agradava molt... Després de dinar no podíem banyar-nos perquè teníem prohibit per la digestió, no? I ens Que quedàvem al... això al final era un mite No, o no? no és un No, mite, no. Això al sí que... final encara segueix. Això justament, jo que sempre dono indicacions pel tema de l'estiu, Sí, però és que en doncs... algun lloc vaig dir això ja no es fa tant o no sé què. No, el que passa és, sobretot, que no ens podem llançar de cop, Ah, ¿vale? va. Després de dinar, sobretot, no ens podem llançar de cop. Si ens fiquem a l'aigua, ha de ser just quan hagis dinat i que no hagis dinat molt fort, ¿vale? Que hagis dinat una cosa lleugereta. Llavors et pots ficar, però no una criatura, jo no la ficaria. Una persona gran, ¿vale? Amb més No, responsabilitat. sí. Doncs ficar-se una miqueta a poc a poc dintre de l'aigua. A mi em senta de fàbula. Banyar-me just després de dinar em senta de meravella. Però és que estic molt acostumada. Des dels 15 anys que ho faig. Als 15 anys no sé si em deixaven, més o menys, saps allò? La meva mare era com, bueno, vinga, però vés amb compte, eh? Però sempre, mai de cop, eh? O sigui, a poc a poc. Sí. I Però... t'agrada... Ai, perdó. Perquè jo sóc un peix, també. Clar, és que, a veure, si ets com un peix, ho fas, vale? Però si no ets com un peix i amb les criatures, jo prefereixo que... És millor que faci la digestió, vale? I llavors el que podeu fer és posar els peus,
posàvem una miqueta de cama, saps, a la piscina, i és el que fèiem nosaltres. Posàvem un peu, posàvem la cama, i així... Ui, a mi em costa entrar a l'aigua. Sí, però això ho fèiem això, de posar un peu, saps, allò... I s'estava molt fresquet, perquè ens quedaven a la vora de la piscina amb els peus dintre de l'aigua, vale? S'estava superbé, i començaven a explicar-nos històries, vale? I llavors era com un costum posar-nos allà els peus a la piscina i explicar històries. I llavors hi havia un moment que ja passava la mare i deia... Ja podeu banyar-vos! Nosaltres, bien! I ens anàvem a banyar, no? Sí, sí. Però sí que sempre va bé. O sigui, sempre l'aigua, sempre el millor és entrar a poc a poc. Mai entrar de cop, perquè, sobretot en la calor, perquè hi ha un contrast amb l'aigua freda i la calor que es pot ser molt perillós. Tant pels petits i petites, molt, no? Però per les persones grans també. Sí, sí. I ara he recordat l'altra part de... La infantesa, que era quan en comptes d'anar al poble anava a Sant Antoni de Calonge, que teníem un apartament, sí. I anàvem a la platja. Ah, que xulo! I recordo un dia que, no sé per què, vaig dir, nadaré ben lluny fins a aquella boia, perquè veig que no em canso ni... Bueno, però sort que em van avisar, si no, i vaig tornar enrere. Perquè segurament no... Quan ets petit veus les coses diferent i, sí, sí. I veus que tens forces i segurament no arribes a l'altra banda. Perquè sort que em van dir, va, vine, torna. Sí, torna, torna, no vagis cap allà, no? Sí, sí. Jo, amb Sant Antoni de Calonge, el que recordo que hi ha unes activitats molt, molt interessants, no les vaig fer fa molt, o sigui que deuen encara organitzar-les l'Ajuntament, els ajuntaments allà del voltant, no només Sant Antoni, sinó dels municipis del voltant, fan com una ruta, vale? Per poder anar a veure per camí de ronda, vale? I una ruta que vas a veure animals marins, i, o sigui, crancs, etcètera, eriçons... I és molt interessant, està superbé i la recomano molt que la faci la gent a l'estiu. I per cert, que teniu allà el poble dels llibres, perquè allà, per la Canonja, Calonge i Sant Antoni de Calonge teniu la vida dels llibres i teniu un munt de llibreries, o sigui que us recomano molt que feu una sortida cap allà, perquè és molt xulo. A veure si ho fem un dia, Richie, ens anem a mirar un munt de llibres. Ara he recordat, ja que has dit això, que fan activitats i això, m'he recordat del cinema La Fresca, que feien allà. Oh. Que suposo que encara ho fan. Sí, segur, perquè bueno, és que la veritat que és que aquella zona fan un munt de coses culturals molt interessants i segur que sí. I bueno, el cinema La Fresca el teniu a tot arreu. No sé si a Terrassa sí. Tu tens. Bueno, a Terrassa no ho sé. Uh-huh. Aquí... Aquí tenim, mira, aquí justament, si ens anem justament al barri de... al districte de Sants Montjuïc, doncs al Castell de Montjuïc fan un cinema a la fresca xulíssim a l'estiu i s'està molt bé al Castell de Montjuïc perquè s'està fresquet per la nit, no? I la gent porta fins i tot gandules, porta, saps, hamaques, gandules, etc. I es posen allà i veuen la peli. I després als barris, aquí a Barcelona, als centres cívics, organitzen també cinema a la fresca i faran unes quantes pel·lis molt bones que es poden veure a film, i no sé, pel·lis que no es poden veure fàcilment. Eh? I hi ha una programació molt interessant. Que xulo. Sí, sí. Jo recordo que una vegada vaig posar-me a l'altra banda de la pantalla. O sigui, es veia al revés. Es veia com mirall, però perquè a l'altra banda no hi havia gaire gent. Hi havia 4 o 5 persones. Llavors es veia un Richie llegant, no? Allà, o sigui, era a l'altra banda i es veia la pantalla a l'inrevés. Les lletres, si surten lletres o el que sigui, sí. Es veu com afecta mirall. Sí, sí, exacte, l'efecte mirall. Sí, sí, a més també, suposo que tu et veuríem més gran, més gros també. Com una ombra. No ho crec. No? No? Bueno, no ho sé, espero que no. No, bueno. I parlant d'això... Mira, ho feien a la platja. Ja. Ah, a la platja, molt bé. Aquí també, a la platja, a la Barceloneta, també fan cinema a la fresca. Solen fer també òpera a la fresca i cinema a la fresca. Però... No recordo si era a Sant Antoni o al costat, a Calonge o... Sí, per allà, no? Sí, bueno, és que hi ha molts llocs on és fan que, sí, cinema a la fresca. I el Festival de Sitges, també, abans que facin el festival,
crec que són uns dies abans, fan també, i també dintre del festival, fan cinema a la fresca, que té que veure amb el festival. Haig de mirar bé, perquè sempre ho anuncia el director del festival, l'Àngel. I és molt xulo, perquè donen pel·lis molt, molt interessants a la fresca, i a la plaça, em sembla que és la plaça aquella major o així, d'allà de Sitges. I, bueno, que la gent es fixi, perquè en molts municipis de Catalunya hi ha ciutats, pobles, etc., fan cinema a la fresca. I hi ha sempre coses molt xules per veure. Val, ara tinc poques coses a dir, perquè, o sigui, perquè són dos mons diferents, el món de Sant Antoni i el món de Nalec, no? A Sant Antoni, quan acabam d'anar a la platja, anàvem a buscar... Hi havia videoclubs, no recordo si era Sant Antoni o era bueno, per allà, i anàvem a un videoclub que hi havia per allà i jugàvem alguna pel·lícula. Ai, que xulo. Mireu, doncs aquí a Barcelona teniu el Video Instant, que és una botiga xulíssima, que és el videoclub que hi ha, bàsicament, dels pocs que queden a Barcelona i a Catalunya, i és xulíssim perquè allà podeu agafar, demanar una pel·lícula i veure-la, ¿vale? O sigui, teniu un projector allà. A veure si ho fem algun dia, Richie, que estaria molt xulo. Sí. Estaria molt xulo. Sí, sí. I sí. L'altra part, la del poble, doncs després de la piscina, doncs anàvem a veure la tele. I veiem dibuixos animats i tal. Sí, sí, els dibuixos animats de la tele, que, bueno, que són uns clàssics de l'estiu i que tothom acaba veient dibuixos animats. Sí. I ara mateix, per exemple, volia preguntar-te si havies preparat alguns dibuixos animats que es poden veure al Super, a l'SX3 o a algun lloc? Estan fent Ladybug i altres. Ladybug? Aquesta quina és? Que no en sé. Ladybug és les aventures de la prodigiosa Ladybug i Cat Noir. Tu ho diràs millor del nom en francès. Cat Noir. Cat Noir. I bueno, és una sèrie bastant xula. Ara fa temps que no l'estic veient, però recordo que un any, farà 2 o 3 anys, per Cap d'Any, vaig dir, mira, veureu 2 o 3 capítols, i em vaig veure 2 o 3 capítols, i després crec que vaig fer un tuit que deia, és el millor Cap d'Any que he tingut perquè he gaudit d'aquesta sèrie. Molt bé, a veure, el 3CAT, si anem al 3CAT, no? Sí. A veure si la veig. I també, bueno, la gent ara pot veure les pel·lícules de l'estudi Ghibli, no? Que hi ha unes quantes. I tant. Ah, mira, tornen a fer Sakura. Ah, que bé, sí, exacte. Sakura, la caçadora de cartes, que es pot veure des de l'inici? Ah, això no ho sé, ho hauria de mirar. Des de l'inici la podeu veure a Netflix. A Netflix sí que es pot veure des de l'inici. Sembla que sí, que aquí també. En català no ho sé. En català Netflix ara tinc el dubte. Em sembla que sí, perquè Netflix l'ha posat des dels principis en català. Perfecte. Com també podeu veure Els Guardians de la Nit en català, ¿vale? A Netflix també. I sí, Sakura sembla que hi ha des del capítol 1 a Pelix 3. Ah, genial. Doncs això és genial, perquè així els nens i nenes podran veure tota la Sakura des de l'inici. I després Haikyuu, no sé si es pot veure des del començament. Haikyuu, em sembla que sí, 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 també, sí? També. Em sembla que també, es pot veure. La teniu en català a Netflix i... Ai, a Netflix, perdoneu, al SX3, volia dir. A Netflix no, a Netflix tenen... Han de posar-se les piles a Netflix, que he fet un repàs de sèries d'anime i s'han de posar les piles, Que... I després hi ha... Sí, sí. Ai, perdona. Hi ha una sèrie que em sembla que la va fer o si no la va fer la idea, perquè és un llibre del Guillermo del Toro. Sí? Que és els Trollhunters. Ah, sí, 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 sí. Que aquesta, recordo que quan no tenia Netflix vaig demanar el llibre de la biblioteca, perquè jo feia això, agafava llibres abans per no contractar Netflix, doncs em llegia els llibres abans de les sèries que volia
Bueno, no sé explicar. A veure, què vols Però... dir? Que abans de veure la sèrie a Netflix O llegies sigui, un com que llibre? no em podia permetre contractar Netflix, anava a la biblioteca i si hi havia un llibre, doncs em llegia el llibre. Ah, vale, o sigui que et feies com la il·lusió que veies la sèrie, més o menys, no? No, o sigui, em llegia el llibre per no contractar la sèrie. Ah, vale. Sí. T'entenc, Vull dir, t'entenc. per no contractar Netflix. I quan Bé. vaig poder ja contractar-lo, doncs vaig veure-la. I ara ja es pot veure en català. Sí, com Al es diu? Super 3. Com es diu Què? la sèrie? Com es diu? Trollhunters. Trollhunters. I és de dibuixos, també, de... Sí, de Sí. dibuixos. Molt bé. No l'he trobada. No. Així, Trollhunters, No? no. Però... Troy Hunters. Ah, Troy. Trollhunters. Troy. El meu anglès és horrible. Trollhunters. I va separat o tot junt? June. Vale. Tampoc en surt. Bueno, més o menys, Trollhunters. Ja us ho direm bé. O poso Hunters. Gràcies. No, aviam, tu, Troy, Sí, sí, sí. com un troll, Sí. Hunters, amb No, no, H-U-N-T-E-R-S. Hunters, sí. Hunters és Hunters, o sigui, s'escriu Sí. Hunters, que són caçadors. Però Troy Caçadors no em de troll. surt, però bueno, jo què sé, no sé per què no em surt. Potser no estic buscant bé, també, que estic aquí... Troy, o sigui, Un Troy. troll amb dos E, amb dos L's. Vale. Trollhunters. Ara? Vale, Trollhunters. Ja m'ha sortit, ara sí. Vale, perfecte. Ai. Ai, a l'anglès. Ai. Sí. I bueno, en la que us estava dient de la col·lecció de l'estudi Ghibli, que és molt interessant, que podeu veure, que hi ha coses molt, molt xules. Doncs teniu el Totoro, no? Sí. També, no sé si està el Porco Rosso, em sembla que també, Sí. que em va agradar, bueno, el Porco Rosso, jo la vaig veure al cine, em vaig quedar al·lucinant, és la que la vaig veure a Sitges, em Wow. sona, sí. Jo li Porco Rosso, o Sí, sigui, però tu ja dius el títol com ha de Ah, ser. sí, he escrit italià, la R, Clar. ¿vale? La R inicial és R, no és una R, ¿vale? Llavors és porco rosso. Ja entenc. El vent s'aixeca, el record de la Marni, que aquesta no l'he vista jo, el record de la Marni. Clar. La Aquí Ponyo. el que... Ah, Lapònia. Sí. O sigui, n'hi han pel·lícules que han doblat ara en català, expressament per aquest sigle Ghibli. Quina meravella, sí. O, per exemple, Però el Ponyo sí que està doblat. El que sí que han fet és que la cançó del final, quan es va emetre en cinema i en DVD i Blu-ray, la cançó del final la van posar en castellà. I ara ja l'han arreglat, diguéssim, l'han posat en versió original. Perfecte. I, per exemple, també tenim Kiki, la reina de la bruixa, la Haru, el regne dels gats. O sigui que, uau, aquestes són les vistes. Que bé. I Arrietty i el món dels Arrietty. flamenucs, que aquesta tampoc l'he Sí. vista. Tu Xulo. l'has vista, aquesta? Aquesta la vaig veure al cinema i la banda sonora és boníssima i en aquella època hi havia el saló del, no sé si era del còmic o del manga, i va venir la Cecília Corbel, que tu pronunciaràs millor, és francesa, Cécile Corbel, bueno. Sí, Cécile Corbel, sí. Doncs va venir al saló i em va assignar la banda sonora. Oh, que xuli, molt bé, molt bé. I bueno, teniu nous capítols del detectiu Conan, o sigui que hi ha coses molt xules, que podeu veure. A l'SX3 sempre hi ha coses interessantíssimes que podeu veure. I ja us dic que millor veure l'SX3 aquest estiu, nens i nenes i gent més gran, que no pas en Netflix, que encara s'han de posar molt les piles amb els doblatges. Els Guardians de la Nit, com he dit, i hem dit també la Sakura. Això sí que podeu veure a Netflix en català, també. I algun altre? No sé si... O sigui, aquesta no és Ghibli, però em sembla que també l'han posat Mari i la flor de la bruixa. Em sembla que també l'han posat a l'X3. A l'SX3, vale, Em molt sembla bé, que sí que l'han sí, posat. molt bé, Ho molt bé, podem buscar. perfecte, Jo volia dir sí?
que el Netflix sí s'està posant molt més les piles que Disney. Molt bé. Perquè Disney no fa temps que no posa res. En canvi, Netflix sí que va... i Netflix el que fa també és, sense subvenció, dobla algunes coses. Vale, molt bé. O sigui, això és bo. Això és bo perquè donen Però feina. Donen feina a actors i actrius, exacte. En canvi, a Disney no, ni amb subvenció ni sense. O sigui, és com... Ai. Una mica desastre, no? Clar, i hi ha pel·lícules que, per exemple, una que m'agrada molt, que és Malson abans de Nadal, que Sí. la va doblar TV3 i Disney no la posa. I jo, de cos. Ostres, doncs mira que està ben feta, eh? Perquè està ben fet el doblatge de Malson abans de Nadal. Sí. I ja podríem fer-ho. No ho Ha sé. confirmat, Mary la flor de la bruixa està a l'X3. Molt bé. No és Ghibli, és dels creadors, d'alguns treballadors que van marxar i van fundar l'estudi Ponoc, em sembla que es diu, i van fer aquesta pel·lícula. Molt bé. Doncs aquesta la veurem també. Sí, aquesta no la coneixia. I després, bueno, Jo què més? recordo també que quan anava a Sant Antoni anava al cinema. Ah, sí, clar. Anaves al cinema. Jo tenia el Vendrell, que anàvem a la ciutat que estava a prop del poble de l'avi, no? I llavors allà al Vendrell ens anaven a veure de vegades tres pel·lis. Seguides. Wow, Sí. tres pel·lícules. I sempre feien una part petits i petites, després feien com una de por, normalment, més una així de por, o una de James Bond, també de vegades, que era molt... Que, clar, vaig veure totes les de James Bond, totes. I després feien una més per grans. Però, bueno, les que feien per grans m'agradaven, o sigui que no m'ho passava malament, la veritat, m'ho passava genial. I bueno, és que jo vaig esdevenir cinèfila perquè els meus pares eren uns cinèfils i clar, els agradava molt anar a veure pel·lis i em van encomanar com no, l'amor pel cinema, no? També. Sí. I ara ja hem de plegar perquè jo Oi, ara... sí. Sí, ara ja Bueno, havia... abans Sí. podem recomanar que si no han vist puguin anar, que vagin a veure Del revés 2, i ho acabaria amb això, I tant. que la tenen al cinema i en català, aprofiteu ara que està en català, que després potser el català desapareix ràpid Exacte, del sí. cinema. De moment encara la teniu en català, o sigui que aneu a veure Del revés 2, Inside Out 2. I Gru 4. Ah, i Gru 4, molt bé. Aquesta no l'he vista, tu l'has vista ja? Sí. I què tal? M'ha agradat més aquesta que l'anterior. O sigui, aquesta crec que he rigut més. Surten a supergrus, no? Uns que són molt Sí. grus gegants, no? Sí. Doncs bé, aquesta també pot estar molt bé. Gru 4, el meu dolent preferit. La teniu també doblada en català, veritat? Aquesta? Sí. Molt bé. Sí, i tant. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Richie. Igualment. Que te n'ets. Vagi molt bé. Una Igualment. abraçada. Abraçada. Adéu, adéu. Com he estat un superplaer parlar, recordar la infantesa, i parlar de l'estiu. I esperem que us ho hagi passat molt bé a nosaltres. I sobretot això, no oblidem-nos mai de que vam ser nens, nenes, i que tenim encara aquests nens, nenes dintre, que no els perdem mai. I sobretot també que totes aquestes recomanacions també hagin servit per a totes les famílies. Petons, Laura Clemente, la Clen Cultura i Richie Vidal, el Richie Llibres, a I Love Life, cuidant i educant.